Fora. Déu, jueu, ateu, catòlic, Esperit Sant, sacrament, confirmació, comunió, bisbe, No. No, l'anell. això és cura. Vale. No, besar l'anell. Mossèn, I el otro? sacerdot, papa, fraile, monja, jamón, profeta, persona santa, sant, dimoni, cel, infern, Ai, perdó. cel, Cel. cel, Cel. infern, àngels, fe, missa, quaresma, bautisme, matrimoni, casament, confessar, protestant, manament, Eternitat. Religió. Musulmà. Verge. Cristià. Perdonar. Pasqua. Esperança. Gràcia. Virtut. Salvació. Miracle. Pecat.